En el tema 6 anem a veure quina és l'estructura, quina és la funció, quins són els elements constitutius de l'aparell digestiu i quines malalties o quins impediments trobem associats en aquest aparell digestiu. Un dels primers punts a mirar dintre què és l'aparell digestiu, d'acord? Recordeu que l'aparell és un nivell superior del sistema, tot i que a vegades acabem fent servir els dos de manera indistinta, és per quins elements constitutius està format. I ha de tenir en compte que aquest aparell digestiu està format bàsicament per un tub que té una entrada i una sortida, òbviament, ara ho veurem, la boca i l'anus, i al voltant d'aquest tub pel qual transitarà, d'acord, tot l'aliment que nosaltres ingerim, al seu voltant del tub amb tota una sèrie de disposició de glàndules digestives, glàndules annexes. Val? De manera que tenim el tub digestiu, tenim en compte que és bastant llarg i aproximadament uns 10 metres, i és obvi que en línia recta des de la boca a l'anus n'hi ha molt menys, no sé com pot haver-hi, un metre. Val? Aquests 10 metres que tenim es deu, com veurem, per un alt replegament, el tub digestiu està replegat sobre si mateix. On està replegat? Òbviament, a nivell intestinal, a nivell dels intestins. Però aquest tub comença a la boca. Òbviament, a nivell dels intestins està replegat sobre si mateix, però és un tub continu que va de la boca a l'anus. I que està compartimentat, està regionalitzat en diverses parts, diguéssim, que veurem més endavant. Veurem la faringe, veurem l'esòfag, veurem l'estómac, veurem els intestins, etc. Com a mínim a nivell general. I una sèrie de glàndules. Trobem una sèrie de glàndules annexes, glàndules digestives, perquè formen part del sistema digestiu, que estan, de manera annexa al voltant d'aquest tub. I què són aquestes glàndules? Una glàndula no és res més que un òrgan petit, de petites dimensions, que secreten directament en aquest tub sucs digestius. Quina és la funció d'aquests sucs digestius? Que ja sabeu, per cultura general, és ajudar en aquest procés de digestió, ajudar en aquest procés d'esmicolament del menjar, en reduir la mida del menjar. Per què? Perquè el procés de digestió és un procés fisicoquímic que anomenem de reducció de la mida dels aliments per afavorir la seva captació, diguéssim, per part de les cèl·lules. Passem d'aliments, anem reduint fins als elements, les biomolècules constitutives, perquè puguin ser captades a nivell de les cèl·lules. Què vol dir això? Que és una reducció mecànica. On trobarem la reducció mecànica? A diversos llocs. Bàsicament a la boca, d'acord? De manera que la digestió comença a la boca, en el fons. La digestió, quan estic fent digestió, i tothom de la cultura popular ho assimilem a l'estómac, no és cert, la digestió comença a la boca. Per què? Perquè fem una reducció física, triturem l'aliment per fer-lo més petit. Aquesta trituració o aquesta digestió física es du a terme en altres bandes, també a l'estómac, als intestins, fins i tot amb els moviments que hi trobarem, però a la boca també s'hi comença a donar aquesta digestió química. Quines glàndules trobarem a la boca? Doncs òbviament trobem les glàndules salivals, fan la saliva. I a les glàndules salivals, entre altres elements, hi trobem amilasa. Trobem alguns enzims que es dediquen a glúcids complexos a anar-los reduint. De manera que comença també una digestió química a la boca, no només física a través de la digestió, sinó també química. De manera que la digestió és una reducció, és un procés de reducció físico-químic dels elements, els nutrients, les molècules assimilables, i comença a la boca. No només mecànicament, sinó també químicament. Hi ha digestió química més enllà de la boca? Òbviament, a l'estómac, ja anirem veient, a l'intestí. Cada part
o cada regionalització del sistema digestiu, d'aquest tub digestiu, hi trobarem processos de tipus diferents. Val? Quines altres estructures tenim? Ara ho veureu, la faringe, que transporta l'aliment des de la boca fins a l'esòfag, en aquest tub que estàvem anomenant, a nivell d'esòfag, que condueix el bol alimentari des de la faringe fins a l'estómac. A l'estómac, que ho veurem més endavant, on tenim aquest bol alimentari que es barreja ja amb aquests sucs gàstrics, i d'aquí, d'acord, amb dues glàndules annexes, que per una banda és el fetge produint la bilis i l'altra el pàncreas, que produeix el suc pancreàtic, diguéssim, doncs ja hi van ja directament cap a l'intestí. Però ara ho comentarem amb més detall. És a dir, els òrgans d'aquest aparell digestiu o les estructures que trobaríem, per una banda seria aquest tub, que el trobaríem formant la boca, que és l'entrada del tub digestiu, la faringe, la comunicació entre la boca i l'esòfag, ja ho veurem, continuen estant dintre del tub digestiu, esòfag, que transporta els aliments des de la faringe fins a l'estómac, continuem dintre el que seria aquest tub digestiu, l'estómac. L'estómac no deixa de ser res més, no és un òrgan adjacent, no és un òrgan digestiu, no és una glàndula digestiva, sinó que no deixa de ser res més que una ampliació, un diverticle, diguéssim, una zona més ampla dintre mateix tub digestiu, amb unes particularitats que veurem de tipus cel·lular que permeten barrejar l'aliment amb els sucs gàstrics per una digestió química molt més eficient. Posteriorment aquest tub continua amb l'intestí prim, que és el que teniu a baix de tot, en què es produeixen aquestes transformacions dels aliments en nutrients per tal de poder ser que passin cap a la sang, i l'intestí gruixut, on es durà a terme el reciclatge de l'aigua. És l'últim element que nosaltres reciclem. Recordeu que depenem moltíssim de l'aigua, els humans, no són com els camells, com vam veure, tenim sistemes de reciclatge, n'hi ha de molt més eficients. Però nosaltres reciclem l'aigua a nivell de l'intestí gruixut, és a dir, l'intestí gruixut reabsorbim l'aigua abans que la perdem a través, òbviament, de la defecació de les femtes, i es recicla, es torna a entrar. Hi ha animals que són molt més eficients? Sí, clar, hi ha animals que no perden quasi bé aigua a través de defecació, o fins i tot que a través de l'orina acaben expulsant cristalls directament per no tenir aquesta urea, en forma d'altres elements com àcid úric, dissoltes en aigua i perdre aigua a través de l'orina, no? Nosaltres sí que en perdem, òbviament, o sigui que no som tampoc molt eficients en la gestió de l'aigua, però aquestes són les grans estructures. Tenim després glàndules annexes, com hem dit, el fetge i el pàncreas. De manera que per situar-nos i per fer un resum de les dues primeres diapositives i tornar a insistir en aquests elements, tenim que la funció de l'aparell digestiu, i ja ho he dit, és transformar, és reduir els aliments en substàncies nutritives simples, per molècules petites que puguin ser assimilades per les cèl·lules. D'acord? És a dir, és aquest procés de transformació físico-químic. Això és molt important, és un procés de transformació físic i químic. Aquesta transformació, òbviament, s'anomena digestió. Els aliments pateixen una fermentació mecànica, física, i una digestió química, el que hem dit fins ara. I que els productes resultants són absorbits a través de l'intestí prim, ja ho veurem, i els de rebuig, de coses que no són digerits i que tampoc són reabsorbits en forma d'aigua, a l'intestí gruixut, tot allò que no és reabsorbit, o que no és absorbit o reabsorbit, és a dir, tots aquells nutrients, tots aquells elements que no han estat absorbits, acabaran sent expulsats a través de la femta. Sobretot fibra, etc. Sí? Aquí tenim un altre resum del mateix, el que és la digestió. Aquí vull començar a introduir, perquè ara veurem de manera més específica en les següents imatges, però una sèrie de paraules, que és el bol alimentari, el quim i el quil. El bol alimentari és aquella bola, per exemple, si treballeu a escoles o menjadors o el que hàgiu vist,
què se'ls fa al nen, als nens? Se m'ha fet una bola a la boca i no puc, no? Sembla que sigui el peix. Doncs el bo alimentari, sense arribar a aquests extrems, no deixa de ser això, en el fons. És a dir, és aquella barreja de l'aliment que estàs ingerint, que tu estàs triturant de manera mecànica, de manera física amb les dents, l'estàs fent més petit, que el que sigui que estiguis menjant, i s'està barrejant constantment amb la saliva, començant a dur-se a terme de digestió. Doncs aquesta barreja, aquesta papilla, més o menys de textura encara bastant densa, és el bol alimentari. Parlem de bol alimentari a la boca, però aquesta papilla, a mesura que vagi progressant a través del tub digestiu i a mesura que es vagi barrejant amb altres sucs gàstrics o suc pancreàtic, ara s'ha barrejat amb un altre suc, el suc salival, si voleu dir-li, d'acord, la saliva, però a mesura que es vagi barrejant amb altres anirà canviant de nom i, òbviament, de textura. De manera que parlem de quim, d'acord, quan estiguem a l'estómac, aquest aliment ja triturat, quan s'ha de triturar, pastós, que s'ha barrejat amb els sucs gàstrics a l'estómac, rep el nom de quim, i en canvi rep el nom de quil, a l'intestí prim, i és tot aquest bol alimentari, més la saliva, més el quim, més els sucs gàstrics, més la bilis, el suc pancreàtic i els sucs intestinals, d'acord? I rep el nom de quil. Òbviament, les heces, la femta, és el producte de rebuig final de la digestió. Ens hem quedat tot el que ens interessava i allò que no ho rebutgem. Anem a veure de manera més detallada tot aquest procés de digestió fisicoquímic. Que comentàvem i recuperant aspectes que acabo de comentar fa un momentet. Un cop l'aliment ha estat mastegat, ha estat triturat, ha estat reduït mecànicament gràcies al procés aquest d'oclusió, no? De la dent superior a les dents inferiors, estem reduint la mida del menjar que estem incorporant i es barreja amb la saliva, es forma el que hem anomenat el bol alimentari. Aquest bol alimentari, que el teniu representat en blau en aquest dibuix aquí a mà esquerra, aquest bol alimentari el deglutirem, és a dir, nosaltres ens el traguem, si parlem de manera vulgar, és una deglució, en el fons, és deglutit, ens el traguem, no? L'empassem, el fem vist cap a baix. I dic que el fem o ens el traguem perquè és un acte conscient, en el fons, òbviament, tothom és més o menys, i al llarg del temps hem agafat una certa involuntarietat, però sense ser involuntari. El cos acaba aprenent de manera instintiva quina és la mida adequada per fer aquesta deglució i fem la deglució, però és un acte conscient, és igual que a l'hora de caminar. Hi ha tot de mecanismes intermitjos i de senyals que nosaltres no som conscients a l'hora de dir activaré ara el bessó, etc., no sé què, i mouré l'altre. No som conscients, però sí que és un acte conscient el gran acte. No pensem en quins músculs moure perquè és un automatisme, de manera que la deglució, en certa mesura, el mecanisme està automatitzat, però la senyal que desencadena la deglució, òbviament, és una senyal de tipus voluntària, de manera que és l'últim. El primer és la masticació i el segon és la deglució, és l'últim acte conscient que fem dintre del procés de masticació, de digestió. A partir després de la deglució tot va en pilot automàtic, tot és automàtic sense que hi hagi cap mecanisme conscient o de voluntarietat en la seva regulació. El que és important i hem de tenir en compte que, òbviament, nosaltres tenim un tub digestiu, però que aquest tub digestiu comparteix una part del tracte inicial amb un altre tub, que és el tub que ja veurem més endavant, que forma part del sistema de l'aparell respiratori. De manera que tenim aquí aquests dos tubs, que un serà l'esòfag i l'altre és la tràquea, que neixen a partir tots dos de la regió de la faringe. De manera que aquí tenim un possible problema a l'hora de menjar, perquè ha d'haver un mecanisme
que reguli el pas del menjar cap a, diguéssim, l'esòfag i de l'aire cap a la tràquea i que no es barregin. Aquest mecanisme que es du a terme és el que anomenem nosaltres l'epiglotis, que tapona l'entrada de la laringe, l'epiglotis. Sí? Aquest mecanisme, quan nosaltres estem menjant, l'epiglotis puja, com podeu veure, l'epiglotis puja, i el que fa, baixa en aquest sentit, és tapar l'accés a la tràquea. Si no, el problema que teníem és una obstrucció de la tràquea, i això ho fet una activitat de primers auxilis, que és el que passa. Si el menjar s'anés cap a la tràquea, tindríem una obstrucció i un procés de sufocació, d'ofegament de la persona. Com es mourà l'aliment a partir d'ara? D'acord? Com es mourà a partir del moment en què nosaltres hem fet la deglució? Hem dit que és un mecanisme ja totalment automàtic, involuntari, sobretot involuntari, de manera que nosaltres tenim tota una sèrie de mecanismes musculars, de moviments musculars al llarg de tot el tub digestiu, que el que farà és anar movent el menjar al llarg del tub. En aquest trajecte, diguéssim, des de la laringe que passem per l'esòfag, arribaria el bol alimentari, que és un bol alimentari, recordeu el menjar triturat amb la saliva, a l'entrada, d'acord, a l'esfínter d'entrada. L'esfínter no és res més que unes fibres musculars, és un múscul, d'acord, circular, que regula obertures, d'acord? Parlem que és un tipus de múscul esfínter, que quan parlem d'esfínter tothom òbviament pensa en el penis o el que sigui, però són molts músculs que tenim distribuïts al llarg del cos per regular obertures, en aquest sentit. L'esfínter d'entrada és el càrdies, allà que tenim el bol alimentari que arriba al càrdies, s'obre el càrdies i entra a interior d'aquest ensanchament, d'aquest eixamplament que tenim del tub digestiu que es diu estómac, però no deixa de ser un diverticle, un eixamplament del tub digestiu. L'estómac es barreja amb els sucs gàstrics i resta hores. És el que comúment nosaltres anomenem com a digestió, però sabeu que la digestió no és això, o tan sols és una part de la digestió. La digestió comença a la boca i s'acaba a l'intestí. Això és una part important, sí, però és una part només. Aquesta papilla, a l'estómac, que ve de la unió dels sucs gàstrics més el bol alimentari, és el que nosaltres coneixem com a quim, que estàvem comentant en un exercici anterior. Per on sortirà? Un altre esfínter de sortida, el pílor, tenim el càrdies d'entrada, el pílor de sortida, però què és el que passa a l'interior de l'estómac, on tenim aquesta pasta que estarà tanta estona aquí dintre? I si secreta, dintre que són els sucs gàstrics, un àcid. Per començar, l'àcid clorhídric, un àcid bastant àcid en aquest sentit, que el que fa és que permet digerir químicament l'aliment que estem a través del bol alimentari que ha entrat a l'estómac. També afavorint acció posterior d'enzims al pàncreas i l'intestí. També actua un enzim important, la pepsina. No sé si us sonarà l'arrel d'aquesta paraula, pepsina, o sonarà d'alguna marca comercial, però efectivament estem parlant de Pepsi, d'acord? Pepsi-Cola, de fet, com a contraposició a Coca-Cola. La Coca-Cola se'n diu així perquè originalment incorporava cocaïna, d'aquí coca, i la Pepsi-Cola perquè incorporava pepsina. De fet, la que eren tot medicaments, eren remeis. La Coca-Cola per l'encostipat, brevatge així, processos catarrals, i la Pepsi-Cola, d'acord, per digestions, així, per ajudar a la digestió. I té raó que ajuda a la digestió, perquè incorporar la pepsina, que és un enzim que el que fa és trencar les proteïnes, degradar les proteïnes,
en cadenes més petites. I ja vam veure com es deien les cadenes més petites de les proteïnes o per quins elements constitutius estaven formades les proteïnes. Estan formats en el fons per cadenes d'aminoàcids, de manera que permet passar de proteïnes complexes, de molècules més grans i més pesades, als seus elements constitutius a pèptids, d'acord, o polipèptids o algun aminoàcid, d'acord, de manera que està trencant la proteïna. Val? Què més? Hem dit que, òbviament, la deglució era l'últim acte conscient, però que l'aliment continuava circulant, no?, al llarg de tot el tub digestiu. Com es pot circular? A través d'uns moviments peristàltics. Val? Són moviments de la musculatura, és un tipus de musculatura llisa que tenim al voltant del subdigestiu i el traspàs, que el que fa és que la seva contracció provoca com onades, d'acord? O sigui, es contrau i llavors empeny cap endavant el bol alimentari, en aquest sentit està interior ja, vale? Però és com si es mogués com un cuc d'aquells que veieu, no? Un nematoda de terra. Aquests moviments peristàltics és el que va empenyent al llarg de tot el sistema digestiu l'aliment, en aquest sentit. El que hem dit, hi ha una secreció activa d'àcid clorhídric, hem dit. Aquest àcid clorhídric, val, està secretat per les cèl·lules parietals, que les teniu aquí a baix a l'esquerra. Les cèl·lules parietals són HCl, és àcid clorhídric, són les encarregades de secretar aquest àcid clorhídric, però l'àcid clorhídric és un àcid molt fort, de manera que és esperable que, òbviament, si està digerint químicament els nutrients, podríem pensar, lògicament, per què no ataca el propi estómac i per què no el digereix? Per què no ens digerim nosaltres mateixos des de dintre? Això es deu a que tenim una altra cèl·lula, altres cèl·lules que tenim aquí, les cèl·lules secretores de mucositat. Aquesta mucositat tapissa tot l'interior d'aquest epiteli, tot l'interior d'aquest tub, que representa que és l'estómac, protegint, d'acord, de les cèl·lules de l'atac de l'àcid clorhídric. A part d'això, veieu que hi ha un tercer tipus de cèl·lules principals productores de pepsinogen. Pepsinogen és un precursor de la pepsina, d'acord? És una forma no activa d'aquest enzim. I el fet de tenir una mucosa que ens protegeixi de l'àcid clorhídric que nosaltres mateix secretem és més que sort, és el mecanisme, d'acord, que tenim per protegir l'estómac. Ara bé, hi ha alguns mecanismes a través dels quals hi ha una alteració del que nosaltres anomenaríem aquesta mucosa interna. Quan aquesta mucosa interna és atacada, és degradada, per exemple, per algunes infeccions, d'acord, com pylori, Helicobacter pylori, que es diposita a l'interior de l'estómac, sí? És un patogen, d'acord? I ataca la mucositat, la degrada. Aquesta degradació de la mucositat el que provoca és que deixin àrees exposades de l'estómac, en el fons de la paret de l'intestí, del tub digestiu, que poden ser atacats per l'àcid clorhídric, formant-se una úlcera. De fet, les úlceres d'estómac tenen un origen, d'acord, o està implicat en gran mesura la presència d'un bacteri, Helicobacter pylori. Té un origen patogen, d'aquest bacteri. Finalment, tenim, després de l'estómac i després del pàncreas, que allibera, ja ho hem vist, d'acord, sucs pancreàtics i a través del fetge, que allibera la bilis, és important tenir-ho, tot aquest element que s'ha anat barrejant, aquesta pasta arriba a l'intestí. L'intestí, com heu vist, és un tub molt llarg. És
uns 7 metres, 7, 8 metres, i que està dividida en aquestes parts, el duodè, l'ili i el jejú. Si es realitza la digestió final dels nutrients i l'absorció d'aquests nutrients, que es du a terme a través de l'intestí cap a les cèl·lules. Ara bé, ja hem vist que l'intestí, i sabem que el tub digestiu és llarg, l'intestí és el que més contribueix en aquesta longitud del tub digestiu, representa uns 7-8 metres. Com hi caben 7-8 metres a l'interior del cos humà? Òbviament, persones que fem 1,70 m, 1,80 m, 1,90 m, el que sigui. És per aquest alt replegament que tenim de l'intestí. És un mètode molt fet servir en biologia, com sabeu. Recordeu que les histones, d'acord, és un mètode de replegament de l'ADN al nucli, doncs està replegat també per ocupar menys, en el fons. Jo ho embolico tot perquè ocupi menys volum. Aquest és el primer nivell, però hem de tenir present que tenim un segon nivell de replegament o d'augment de la superfície en poc espai. I és el que teniu aquí baix, i això és un concepte important, les vellositats intestinals. Vale? Veieu que si es fa una secció transversal, és a dir, si talléssim el tub digestiu a l'alçada de l'intestí, el que veiem és un replegament, un alt replegament a l'interior d'aquest tub digestiu en forma de vellositats, no? Que fan com una espècie de muntanyetes de vellositats intestinals. Tingueu en compte que són aquests plecs, d'acord? Són els plecs circulars, són molt macroscòpics i de manera més petita el que veuríeu són aquestes vellositats. Com aquests, a simple vista semblarien pèls, però òbviament que no són pèls, ni molt menys aquestes petites vellositats que tapissen tot aquest plec circular. Què vol dir? Que a l'interior tinc plecs i cada plec està format per vellositats. Aquestes vellositats a l'interior de les quals hi trobem capil·lars. Per què? Perquè serà el lloc a través del qual s'absorbiran els nutrients i està connectat amb el sistema circulatori per poder enviar aquests nutrients cap a les cèl·lules o cap als aparells en què siguin necessaris. Sí? És a dir, és una manera d'augmentar la superfície sense augmentar la longitud o sense augmentar la mida de l'estructura. Tenim replegats i cada replegament, que el primer nivell de replegament són els plecs circulars interiors, estan a la vegada replegats o tenen vellositats que permeten augmentar la superfície i a la vegada cada vellositat té a la banda apical, d'acord? Tenim de cada cèl·lula, tenim les microvellositats que tornen a ser noves vellositats molt més petites, d'acord? Que permeten aquests 3 nivells de plecs, vellositats i microvellositats són les que permeten augmentar molt la superfície interna de l'aparell dels intestins, d'aquesta secció de l'aparell digestiu. Tingueu en compte que permeten augmentar d'una manera exagerada la superfície interior de l'intestí. Arriba a tenir una superfície, si ho extenguéssim totalment, d'acord, de 300 metres quadrats, de manera que la superfície d'absorció és elevadíssima. Aquesta superfície d'absorció elevadíssima precisament és per poder aprofitar tots els nutrients. De manera que, per fer un resum del que seria la digestió, ja hem dit que comença a la boca, etc. Però a nivell químic, mireu-vos aquí, a la boca tenim l'enzim amilasa, que us l'he comentat. L'amilasa degrada glúcids. Vale? Degrada glúcids. Ja veieu que a nivell dels glúcids ens permet passar de midó al trenca o a sacarosa, a lactosa, ens el comença a dividir. Però per molt que comenci la digestió química a nivell de la boca, la seva absorció no és a la boca. Nosaltres no absorbim a la boca. On s'absorbirà? Òbviament als intestins. Però ja tenim aquests elements constitutius, aquests glúcids ja comencen a ser degradats i aniran degradant al llarg de tot el tub digestiu gràcies a l'amilasa que estem. També se'n secreta en altres bandes del tub digestiu, però que secreta inicialment aquí a la boca. On es du a terme la digestió de les proteïnes, la digestió química? Doncs ho teniu. Vale? La pepsina, que hem comentat. La pepsina, a nivell de l'estómac, com ho veieu, permet passar aquestes proteïnes als seus elements constitutius, que poden ser pèptids, polipèptids o alguns aminoàcids. Vale? No és una degradació química total de les molècules de proteïnes, no es degraden tots els seus elements constitutius, de tots els aminoàcids, però sí que en fragments més i més petits. Vale? Els lípids, en canvi,
és a nivell dels intestins, en el lloc on es degrada per una banda i també gràcies a l'abocament, la secreció, d'acord, de la tripsina pancreàtica, d'acord? Però a nivell dels intestins se secreta lipasa, per exemple, que també lipasa el lípid, d'acord? Que permet degradar els lípids a nivell intestinal. Aquests lípids que se secreten, òbviament, seran absorbits, d'acord? En el cas dels lípids a través de la limfa, ja ho veurem, en el cas dels glúcids i les proteïnes a nivell del sistema sanguini. Per què? Perquè tenim dos sistemes circulatoris en paral·lel, el sistema sanguini i el sistema limfàtic, i tots dos formen part del sistema circulatori, per això ho veurem un tema més avançat. Finalment, la fibra, l'enciam, el que sigui la fibra, no és absorbida, no tenim sistemes per degradar la cel·lulosa, per exemple, i acaba sent expulsada a través de les femtes. En aquest resum. A baix teniu l'esquema del procés d'absorció, de les cèl·lules absorbents. Tingueu en compte que on està la glucosa, en vermell, en verd l'aminoàcids, en groc els lípids ja totalment degradats, d'acord? Estem a nivell d'intestí prim, que és on es du a terme aquest tipus d'absorció. Veieu que tenim un hepatòcit, tenim cèl·lules, un enteròcit, cèl·lules que absorbeixen aquestes molècules, d'acord? La glucosa, els lípids, etc. I posteriorment tenim el sistema digestiu, tant capil·lars sanguinis com el quilífer, que el quilífer és un vas del sistema limfàtic. D'acord? Per què? Perquè els lípids, que són en groc, se van a través del sistema limfàtic, a través del quilífer, i la glucosa, d'acord? I els glúcids i els aminoàcids, d'acord? De proteïnes se'n van a través del sistema sanguini cap allà on siguin necessaris. Aquí teniu un resum de tot el que hem estat comentant fins ara. No vull afegir massa teoria més d'aquest tema, més enllà de dir o comentar realment el tema dels moviments peristàltics. Mireu que tenim que l'esòfag, recordeu que l'esòfag és la part del tub digestiu que desemboca després de l'estómac, uns 20 centímetres, d'acord? Que travessa el diafragma. El diafragma és un múscul importantíssim a l'hora de respirar, veurem el sistema respiratori, el sistema muscular, d'acord? Doncs els seus moviments, que he comentat abans, són involuntaris, són peristàltics. Veieu que està envoltat de musculatura llisa i la contracció seqüencial d'aquesta musculatura a l'esquerra baix o enmig a la dreta, aquesta contracció és el que permet reduir el diàmetre de la llum del tub digestiu, és a dir, de l'interior del tub digestiu, i això comprimeix i fa una pressió sobre el bol alimentari o el quim, el quil, on estiguem, i el permet anar avançant. I a mesura que va seqüencialment contraient-se la musculatura, va avançant aquesta pasta, no? Diguéssim. Això també es troba a nivell dels intestins, amb aquests moviments peristàltics.